que la societat catalana surt al carrer en defensa del model d'escola catalana, del model d'escola catalana basat en la llengua catalana com a llengua vehicular, com a llengua de l'ensenyament del nostre país. Estem davant d'una ofensiva del nacionalisme espanyol que vol utilitzar les escoles catalanes, vol utilitzar el futur dels alumnes catalans i catalanes, vol utilitzar la cohesió social construïda al llarg de les darreres dècades per esgarrapar 4 vots, no a Catalunya, sinó a fora de Catalunya. I agraïm que la societat catalana es mobilitzi. Agraïm que els mestres, els docents, les docents segueixin fent la seva feina. Agraïm a totes les famílies que davant d'aquesta ofensiva apostin més que mai per la cohesió social. I exigim a tots aquells que volen utilitzar l'escola catalana per interessos electorals que no toquin l'escola catalana. L'escola catalana no es toca. Avui sortim al carrer, cada dia a les institucions, sempre des de les aules, defensant la cohesió social del país.